Té la paraula el senyor Joan Olòriz, portaveu d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa. A veure, jo he demanat la possibilitat de que com a grup municipal pugui intervenir, no en nom de tots, sinó del meu grup propi. Per dues raons. Primer, perquè penso que aquest fòrum, cada cop que el fem, anem millorant. És a dir, no hem trobat encara la forma adequada, però pel que veig a la taula s'adona l'oportunitat que acabem de trobar quina és la forma de diàleg més adequada. I segon, perquè penso que estem en un moment clau. El mes de febrer sembla que tindrem una audiència i, per tant, sí que seria bo, a partir d'ara, octubre, fins al febrer, tenir una fulla de ruta que ens permetés treballar més bé en el proper fòrum com a instrument de diàleg. Primera constatació, per mi important, és a dir, és l'únic marc, en el menys al qual jo vinc, en què veïns de tots els barris de la ciutat intervenen. I per tant tens una informació directa del conjunt de veïns. Les altres reunions es fan sectorialitzades i per tant els veïns saben el d'aquell barri o el d'aquell carrer. Per tant, és bo l'existència d'un espai conjunt de ciutat. Segon element, que també penso que és clau, també és un espai en el qual tornem a refermar com a grups que en els temes de l'alta velocitat i del convencional no podem jugar a polítiques partidistes. És a dir, sols se'ns farà cas com a ciutat, i torno a refermar la meva voluntat en aquest sentit, si anem junts, ciutadans i conjunt d'ajuntament. Aquí s'ha dit moltes vegades, Adif i l'Estat és un instrument molt poderós que ens mira molt des de lluny i hi ha moltes dificultats de fer-los a formar. Per tant, en aquest sentit, jo m'adhereixo al que ha dit abans l'alcalde, que en el tema del tren convencional poder caldrà reformar en ple la nostra voluntat comuna, però també estaria bé, i aquí ho llenço, que en l'audiència pública hi hagués aquesta voluntat comuna d'Ajuntament i Ciutadans perquè se'ns faci cas. Perquè indubtablement aquest 2012 sabrem si hi ha convencional o no. I això ens desfarà incògnites o ens generarà en el futur més preocupacions. És molt important que en aquest 2012 això ho sapiguem, perquè aleshores alternatives que aquí he sentit, algunes doncs, que s'haurien d'estudiar, d'altres que poder haurien de fer-se, poden plantejar-se a curt termini o no. En tot cas, a priori, sempre hem pensat que si s'havia de soterrar, que soterri tot, i que aleshores la pell, l'espai que deixi alliberat, compensi el patiment de molts ciutadans perquè guanyem espai alliberat. I aquest és una mica el meu reformament, i penso que malgrat que puguem sortir amb el regust de boca que hi ha coses que potser no han funcionat prou bé, atenció, si continuem aquest fòrum, si continuem aquest espai, és el bon camí. I una última suggerència, vam acordar pel tema d'informació un conducte que era tren d'alta velocitat centre cívic, director de centre cívic, per en plafons tenir tota la informació al dia. Jo penso que si es renova aquest compromís serà molt més senzill rebre la informació a temps i doncs, amb un fil directe que el ciutadà que va al centre cívic ho pot veure sovintejat. Res més.